que és una manera especial també d'una banda de celebrar les festes i també de posar en valor una activitat econòmica, empresarial que ja existeix a la ciutat. Aquest any tenim 60 entitats que hi participen, de tots tipus, cooperatives, diferents iniciatives d'economia social, que el que intenten fer doncs, és conscienciar la població de que hi ha una altra manera de fer economia, sostenible, inclusiva, que hi ha una altra forma de consumir, i creiem que aquest és un moment ideal per fer-ho.